Míster, una valoració del partit? Bé, jo crec que ha sigut un partit marcat sobretot per l'estat del terreny de joc, no? Conforme anava plovent el camp cada vegada estava més impracticable i al final xoc directe. Jo crec que la primera part molt igualada i la segona part ja ha sigut totalment nostra i bé, jo crec que al final un resultat molt còmode al final, quan crec que durant el partit ha hagut més igualtat. Estava comentant Ramon Moya, l'entrenador de la Gramenet, que important és la dinàmica i més tenir un equip jove com el que tenen ells, que han pagat més que res el tema de la novetat de la categoria i al final pues, lamentablement van a perdre pràcticament la categoria. Sí, però això li passa a tots. Quan nosaltres juguem contra el Sabadell també ens passa el mateix, no? Sigueu superiors al Sabadell però ens guanya el Sabadell, no? Això és la dinàmica del futbol, no? Quan tu agarra la dinàmica positiva pues tot és bé, quan agarra la negativa pues tot és mal, no? Jo crec que aquest equip és un equip que treballa moltíssim, l'havíem vist molt i sabíem que al mig del camp és un equip molt treballador, que lluita des del minut 1 al 90, encara que també sabíem que la segona part del que hem vist d'ells baixa un poquet, no? Va canviar molts jugadors i la segona part sobretot baixa i bueno, sabíem que al final del partit podríem resoldre dins de circumstàncies normals, tal com estava el terreny de joc era molt difícil, qualsevol acció podria haver passat qualsevol cosa. La pegada d'avui en altres partits, on estaria? És futbol, però és el de sempre, no? A la millor avui hem tingut menys ocasions que la setmana passada i menys clares que la setmana passada. La setmana passada ens vinguem en la cara de tot i avui pareix que hem fet un partit hasta allà i bueno, és un partit normal quan se fica el camp aixina, no? Que també és un moment, no? Jo crec que ha plogut, però no penso que ha plogut perquè el camp estigui així. I de fet hi ha jocs del terreny de joc que s'està prou bé, que ha plogut avui perquè el camp estiguera molt bé i arriba un partit així i ja no pot ni jugar. Té que ser el baló en llar perquè quan intentes passar el baló ja saps un xarco. Entonces és un punt d'inflexió ja que hem guanyat i que les circumstàncies de la millora del terreny de joc jo crec que seria un tema important sobretot per a valorar. Sí, perquè jo veig partits en altres camps que set per inicial plou però aguanta molt bé. Per això t'estic dient, la situació d'ací, perquè se fan xarcos i ha plogut, però no tant per a que el camp estiguera com estava, aquesta és la meva opinió. I al final, doncs clar, no hi ha dinàmica, avui ha eixit tot molt bé, però quan el partit se fica aixina, pot guanyar qualsevol, perquè ja no hi ha un partit d'un equip que intenta jugar o no intenta jugar, sinó és baló llarg i esperar a veure qui té la mala sort de fer un fallo. Bueno, jo crec que sobretot el primer gol ha sigut una jugada molt bonica per banda, no? I el gol de Fran, bueno, pues també ha sigut un gol bonic, després ja l'altre, pues jugades que se'l donen en un camp així, no? Normalment en un camp que no estigui banyat, jo crec que el porter no se li escapa el gol com ells també han tingut opcions que en un camp en condició normal no hauria hagut les opcions que ha hagut de gol, no? Perquè la Grama ha tingut opcions també clares. Per a mi ha sigut nosaltres el que li hem regalat. Jo no dic que la Grama ha treballat i te torno a repetir que és un equip que treballa moltíssim, és un equip Maden Ramon, no? Que treballa fenomenal en els equips, no? Però pràcticament de les opcions de gol que ha tingut ha sigut errors nostres a nivell defensiu, per sessions o perquè pues un fallo que altre. El Collano perd en casa, Lleida perd a casa. Sí, jo li vaig dir la setmana passada als jugadors que si eren capaços de guanyar en Sabadell, que tenien opcions d'estar almenys fins a l'últim partit en opcions, perquè ara al final és molt complicat tot. Enguany la categoria no hi ha el que hem comentat ja moltes vegades l'any passat. Enguany hi ha una igualtat terrible, no? Per guanyar un partit costa moltíssim. Mira, un equip que està baix i guanya en Lleida o la Gramenet mateixa, i va guanyar l'Oriola fa 3-4 setmanes 3-1, qualquiera, el Sant Boià li guanya el dia. Hi ha una igualtat terrible. No hi ha ningun equip que siga, mira, l'Hospitalet en 10 jugadors guanya un partit 2 o 3 en el Collao. Quan s'ha vist? Pràcticament mai. Però bueno, futbol s'eixina i la veritat és que la primera volta no estem tal. I després també algunes circumstàncies que altres. Tu has vist com ha eixit avui Fali. Tu creus que estava en condicions? No pareixia que estava en condicions. No. Bueno, doncs què tenim que fer? Pues per donar-li un minutet perquè Rubio, per exemple, ha tingut que jugar la setmana part ja volia que el canviara perquè porta 2 mesos i tenim ahir a Soldevilla 3 expulsions en el mateix dia. Les circumstàncies nostres no han sigut enguany les de l'any passat i, bueno, doncs què és el futbol? Esto. Quan tens la dinàmica positiva no hi ha ninguna expulsió, no hi ha ninguna lesió i enguany s'ha juntat tot avui. Avui 4 baixes i Felip però hem tret perquè fer